Apareix Hesper, el primer estel del capvespre. Poc després, al costat, una segona estrella clavada en un cel de lilàs. De sobte, el segon astre abandona la quietud i avança en línia recta cap a ponent. I quan sembla que ha de perdre's en l'horitzó, baixa a gran velocitat com si fos un bòlid.